Hola a tothom. Avui us presentem el llibre de la Marta Orriols, La possibilitat de dir-ne a casa, editat per Proa. Recordem que som els diàlegs online que organitzem a la SEC, l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, l'associació que aplega escriptors en català i castellà catalans, i aquests diàlegs els podem fer gràcies a la Institució de les Lletres Catalanes. Hem anat fent el seguiment de diverses novetats i ens venia molt de gust parlar amb la Marta Orriols, que ja fa mesos que ha publicat el seu llibre, em sembla que és del gener, i però, clar, estava amb l'agenda a tope i finalment ens ha pogut fer un raconet i aprofitarem per parlar amb ella perquè ens expliqui aquesta nova novel·la que ha fet, que realment l'hem llegit i tenim moltes coses a parlar. Moltes coses a parlar. Perfecte. Comencem. A l'inici del llibre dones un missatge que sembla que contradiu el que estem molt acostumats a dir. Sempre hi ha el discurs, des de la psicologia sobretot, de que és molt important conèixer-te a tu mateix. I la nostra narradora diu, jo mai he sabut ben bé qui sóc, cosa que en cap cas m'ha fet infeliç. D'alguna manera, aquest no saber-me em definia. A veure... Mira, m'agrada molt que em preguntis això perquè no m'ho he preguntat al lloc. Ah, mira! No? I jo crec que, a part de marcar molt... Bueno, en primer lloc, molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per escoltar-nos. Però penso que, a part de marcar el caràcter del personatge que tu com a escriptora ja vas donant pistes al lector de com serà ella, jo hi volia donar aquest sentit que precisament deies, no? És un llibre una mica que reivindica aquest sortir-nos de la ratlla, no? Penso que estem molt acostumats a sempre fer el que ens diuen, no? I el que està una mica de moda, i ja fa dècades que dura això, no? D'aquesta psicologia, dels llibres d'autoajuda, de com aquest missatge, no? De com poder ser feliç, com hem de ser, com ser, no? Quins passos seguir per arribar a, no? I penso que al final això el que fa és que cada vegada tinguem unes personalitats menys... concises, no? Que tots siguem una miqueta iguals, no? I al final ell és algú que, bueno, fins ara tampoc no li ha importat, no? Tenir una definició clara d'ella mateixa, no? I penso que està bé reivindicar això, no? De per què hem de ser d'una determinada manera, perquè a més el llibre parla, i en parlarem després, no? Molt d'això, de les categories, dels noms que ens posem, no? I penso que és molt en general, sempre ens diuen com hem de ser, com hem d'actuar, com hem d'aconseguir una cosa, no? I ell és algú que mai li ha importat aquest no saber-se, no? I després això també té un component una mica de... es pot interpretar com mira't el melic. Exacte. I en canvi el llibre doncs, també és una mica de crítiques d'això, no? De no cal que ens mirem tant al melic. No? De mirar més cap a totes bandes, no? I rodejar-te molt dels altres per entendre-te tu mateix, sobretot, també. No? Aleshores, per crear una persona que et digués això, l'has feta periodista, que és un encert, en certa manera, perquè una de les tasques del periodisme és mirar cap enfora. Exacte. Sí, sí. Bueno, a mi la vaig fer periodista perquè és una professió que sempre m'ha agradat moltíssim. I perquè una mica el primer impuls d'escriure el llibre era una cosa que em rondava molt al cap ja feia temps, que és d'aquesta manera que tenim d'anar enllaçant les notícies, no? Com coses, passen coses molt grosses al món i a casa nostra també, i com les anem deixant morint com simples titulars, no? Però aquelles crisis segueixen allà, no? I en canvi, bueno, van passant coses i ja està, no? I una setmana defensem totes les dones de l'Afganistan, i la següent el volcà de no sé què, no? I l'altre el president que puja al govern a no sé on, i anem encadenant les notícies, però allò segueix, no? I el llibre estava plantejat una mica com a crítica, no al periodisme, sinó a la nostra manera de consumir la informació, no? Era una petita espurna, no? I a partir d'aquí, clar, això més que un llibre de ficció podia haver estat un assaig, però com que jo de moment no m'hi sento còmode fent assaig, vaig muntar tot aquest personatge i tota aquesta vida al seu voltant, no? De fet, la professió té molta importància amb ella. Ella és corresponsal de televisió a Beirut, exacte. Ha passat per altres destins, però és una corresponsal de guerra, de conflicte... Ja l'has posat en un lloc complicat en el món. Sí. Com t'has documentat moltíssim, no?, per crear aquest personatge, perquè és molt versemblant al sí. fet com viu i tot això. De fet, en tots els llibres, no sé per què, me n'he adonat amb aquest darrer, no?, de que les professions sempre tenen un pes important en els personatges. I m'he documentat, a cada llibre que he fet, he anat a buscar un professional que no coneixia de res perquè m'expliqués, no? Perquè penso que també és una cosa molt d'ara, de que les professions ens acaben definint molt com a persones, no? Sí. Tenen un pes específic en la nostra identitat, no? Si pots fer una feina que t'agrada i que et defineix una mica, no? I aleshores, en aquest cas, jo veia sempre
les notícies, pensava com és que t'arriben a les notícies d'Orient Mitjà, les retens molt més que altres conflictes d'altres regions del món, no? I un dia vaig pensar, fes atenció, i m'adonava que coneixia fins i tot la periodista, no retenia el nom, però m'adonava que aquella corresponsal, que és la Txell Feixas, fins al 2021 va ser corresponsal a Orient Mitjà, tenia una manera d'explicar allò que estava passant que en comptes d'explicar-te coses de fronteres i de geopolítica i números de víctimes, se n'anava als marges d'aquell conflicte, als marges del front, i posava el micròfon davant de històries molt humanes, que eren les conseqüències d'allò que passava. I allò feia que tu et fixessis molt més en allò que estava passant, poguessis entendre molt més, no? I que fins i tot ho entenguessis com una cosa que també et podria passar tu aquí, no? Era una manera, és una manera que la fa ella i la fan molts periodistes, per sort, jo crec, d'humanitzar la informació i fer que realment tingui un petit impacte i que aquestes històries no caiguin oblidades, perquè si no, si només et parlen amb xifres, sí, no t'arriba. Et poses les mans al cap, però allò ja està. Demà et diran una altra cosa i tornarà a ser una xifra o un nom, no? Els immigrants, els no sé què, no? Sí. I sempre anem amb... En canvi, si apropes el micròfon a les persones, allò s'humanitza, no? I vaig pensar, ostres, i un dia veient-la amb ella, vaig pensar, mira, no la conec de res, però jo la contacto, possiblement no em contestarà mai. I li vaig dir, puc fer quatre preguntes perquè encara no sé de què anirà la història, perquè no en tenia ni idea, però sí que tinc clar que vull que sigui corresponsal, no? I va ser bonic perquè ella va contestar de seguida, havia llegit els meus llibres, i llavors va ser una connexió molt maca, no? I allò que havien de ser quatre preguntes es van convertir en hores i hores d'àudios que m'ho explicaven molt, molt bé, no? I llavors hi vam anar de viatge, vam anar-hi juntes, vull dir que ha sigut un llibre que molt cuidat en aquest sentit de poder-ho documentar molt bé. És a dir, vas viatjar a Beirut per fer el llibre. Sí, sí, sí. El vaig començar a escriure en pandèmia i ella el primer que em va dir va ser vine, que així em veus treballar amb el meu equip i és el que m'interessava realment, no? Però de seguida va passar el que va passar, no? Que van tancar fronteres, etcètera, etcètera, i no ens podíem moure ni de Barcelona, doncs no podia anar a Beirut, no? I aleshores va ser quan realment, com que l'anava escrivint la novel·la, però encara no, jo escric sense saber gaire què passarà, on aniràs. No? Llavors vaig pensar, bueno, si tu no pots anar allà, evidentment no et posaràs a escriure extensament sobre el Líban, perquè no l'has trepitjat mai, no? I encara que tinguis algú que t'estigui ajudant amb la documentació i que internet sigui com un miracle avui en dia a l'hora de trobar coses, penso que parlar d'un lloc sense haver-lo trepitjat. Llavors vaig fer que el pes caigués en el retorn, no? Llavors ja anava a construir la història, val, és una corresponsal, però que torna, no? I perquè també tenia moltes ganes de parlar d'aquest sentit de casa i tot. I tot i així, jo anava escrivint, feia aquests flashbacks en què ella narra sobretot cròniques del Pròxim Orient, no? Que serveixen d'excusa a mi com a escriptora per anar-li dibuixant una mica el passat i que el lector la pugui entendre. Però, clar, enviàvem cròniques que jo veia per la televisió, ella que me les acabava de confirmar, un altre periodista que també m'ajudava, llegia sobre Pròxim Orient, però em feia molt respecte. Llavors, al final, al tenir-la ja tot estructurada, a l'editorial li vaig dir, deixeu unes setmanes més perquè necessito una al Líban, no? I li vaig proposar a la Txell si ella estaria disposada, perquè ella havia tornat a anar. I va ser fantàstic, clar, perquè va ser anar ben bé pel terreny on es movia la Valentina, la protagonista, però que al mateix temps era un terreny que la Txell ja m'havia dibuixat, perquè era la Valentina la vaig fer moure, però on la Txell m'explicava que es podia moure, no? O sigui que a nivell de documentació va ser molt intens i molt divertit, la veritat. Ja és marca de la casa, però sentim la Valentina amb un monòleg interior i de tant en tant es dirigeix a un tu que en alguns moments és la seva amiga desitjada, en un altre moment és l'àvia. Sí. Aquest punt de vista t'hi sents molt còmode, no? T'agrada? Sí, em passa sobretot que, primer que em surt bastant sol, però jo crec que al final és a tu que escrius també et deu passar, que si fa servir una primera persona es pot fer molt feixuga, no? Aguantar tota una novel·la en primera. A vegades a mi em dóna la sensació, més de ser una novel·la que està escrita en present, menys aquests episodis que estan narrats en passat, però que són puntuals, i mantenir aquest present i aquesta primera persona trobo que a vegades fa que sembla que vagis amb un narrador càmera, no? Que va dient ara m'aixeco, ara vaig cap aquí, no? I necessites trencar això per canviar una miqueta, no? I no avorrir el lector o no cansar-lo d'aquest to tan descriptiu, no? Sí. I aleshores em sembla que aquesta segona persona, a part que és més poètica, jo trobo, no? Aquest tu que és com si... És molt abocador. És més abocador, exacte. I
em servia per això, per trencar el ritme, per trencar aquesta primera persona i per jugar una mica això amb les veus, no? I es dirigeix a aquestes persones que no té davant, no? I, i és com allò que sap, és més el seu pensament pròpiament, sí. No? Sí, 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 sí. I on és, potser on es deixa anar més, no? De sentiments, la part primera és molt més descriptiva, amb frases molt més curtes potser, no? I aquesta segona persona és això, molt més evocadora, molt poètica potser. I també hi ha molt interès per fer la música amb les frases, no? Perquè dius frases molt més curtes, fins i tot a vegades només una paraula que et situa, triada, no? Mm-hmm. I aleshores a partir d'aquí construeixes el paràgraf. Sí, això està molt reescrit també perquè jo d'entrada quan escric faig coses molt llargues, frases molt subordinades, i em passava que al ser una primera persona em recordava una mica la veu del personatge d'Aprendre a parlar amb les plantes, que són dues persones totalment diferents. Això em va passar molt al principi d'escriure aquesta última novel·la, eh? I ho vaig voler trencar molt. I vaig pensar, a veure, és periodista, és una dona com de molta acció, no? I vaig pensar que aquest to amb frases més curts se deia molt més al seu discurs que no pas un altre més llarg, no? I vaig pensar, com que a mi m'agrada escriure d'aquella manera, fes aquests capítols al passat, no? Que el temps passat també té aquesta cosa més evocadora i més poètica, i allà potser sí que és tot molt més, perquè ella ho explica molt més calmada. Quan narrar el present és com si visqués el moment, i per tant també em anava bé aquest ritme, no? Però això és molt treballat, no? D'entrada jo escric i deixo anar, no? I després sí que busques això que dius tu, el ritme, la musicalitat, no? I la lectura, de fet, el que hi ha una voluntat d'una lectura lenta, en certa manera, és a dir, per assaborir-la. Precisament aquest treball de la frase, que es nota molt, aquest treball de l'estil, fa que amb una lectura ràpida et puguis quedar amb un argument, perquè passen moltes coses i tal, però no és el més interessant del llibre, de fet. El més interessant és precisament aquest amor per les paraules, aquest detall, i de fet, en allò que es diuen, no?, que la literatura està en els detalls, per exemple, m'he quedat amb el fet de que quan visita l'àvia a l'hospital, que l'àvia està molt malalta, doncs es fixa que du una tirita aquí i la pell li tiba en una banda de la mà, que dius, ostres, això són detalls molt de petit pla, no?, de microscopi. Sí, a mi m'agrada molt fer-ho, això. Això demana una lentitud que, de fet, fas una picadeta d'ullet i en un moment donat una li diu a la protagonista, és que ets lenta. La lentitud és una qualitat. Jo una qualitat literària o una literària vital. No, vital. Jo crec que sí, jo sóc una persona lenta. Lenta en el sentit de que penso molt les coses i no sóc una persona d'acció, no em definiria mai com una persona d'acció. És veritat, sóc molt observadora i penso que l'observació és això, no? Posar el detall en coses que potser si no, si vas ràpid et passen desapercebudes, no? I literàriament a mi m'agrada molt aquesta lentitud o aquest primer pla, que detall que deies tu, no? M'agrada molt acostar molt la càmera, diguéssim, si això fos cinema, perquè penso que el que a mi m'agrada realment a l'hora de fer literatura és aquests personatges dels quals pots anar traient capes i més capes i més capes, no? I per tant sempre hi ha com un apropament a l'interior dels personatges i penso que això només ho pots fer amb aquesta observació i aquesta quietud, no? I també a moda general, perquè jo crec que la literatura és dels pocs reductes que ens queden on tu pots estar amb zero informació, només allò que t'està explicant, no se't cola cap anunci, bueno, almenys que llegeixis amb una tablet o així, sí, no? Però a mi el soroll m'atabala molt, el soroll mediàtic. Trobo que és tan exagerat ara, no?, la quantitat d'inputs i de coses que tens, que penso que el llibre és dels pocs llocs que queden on pots estar tu amb aquella història, no? Llavors, jo crec que convida a aquesta reflexió i que la reflexió va molt lligada amb la lentitud, sí. Sí, realment és un oasi llegir. Sí, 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 és de, i per mi és aquell moment del dia de dir prou, no? Sí, sí, sí. Sobretot si llegeixes abans d'anar a dormir, és gairebé un sinònim de silenci llegir, eh? Sí. I clar, si et fiques a l'interior dels personatges, topes amb la qüestió de l'amor. Sempre. Una qüestió que tu no t'espanta gens i que és molt complexa i que aquí tornem a trobar explicada amb la complexitat, no?, de dues relacions fonamentals de la protagonista, una del passat, que encara li cou una miqueta, i una projecció cap al futur que encara no s'acaba de resoldre. Exacte. Aquesta ambivalència, com anem aquí? Bueno, a mi m'agrada molt sempre fer servir precisament l'escriptura per parlar de l'ambivalència, no?, i per les contradiccions. Penso que si alguna cosa ens fa humans és les contradiccions que tenim,
les coses que podem dir en veu alta, però allò que pensem per dins, que potser no hi té res a veure, no? I m'agrada molt jugar amb això. I a mi el tema de l'amor gairebé em surt sol, no? Ja sé que no està gaire de moda, però no sé, a mi sempre m'acaba resbalant i sempre n'hi ha. I en el llibre hi ha molts tipus d'amor. També hi ha l'amor de la família, l'amor cap a la feina, i hi ha aquest amor més convencional de les relacions sexoafectives, no? Diguéssim. I jo, aquesta vegada, em venia molt de gust estirar d'aquest fil que jo hi penso molt, no? De la gent de la meva generació, que no hem tingut una educació sentimental encara molt convencional, evidentment, i hem sigut molt lliures d'expressar-nos com hem volgut, no? Però jo crec que encara ens han passat molt les convencions i la tradició familiar, no? I encara anàvem amb uns objectius vitals bastant marcats, no? I si vius avui en dia i comences de zero, per exemple, amb aquest tema, te n'adones que ha canviat tot moltíssim, sí. No? I que les relacions abans eren una cosa unidireccional, no? I molt intensa, i havia de durar molt temps, si no era com un fracàs, no? I ara les relacions són curtes, són molt diverses, i deixar-ho estar amb una persona no és un fracàs, no? Es pot trencar bé, i una altra relació, no? Però a la vegada, i això ho llegia en un assaig, no ho dic jo, d'una sociòloga, la Eva Ilouz, que em sembla que es diu El fin de l'amor o alguna cosa així, que us el recomano molt, i ella explica que això que està passant, aquesta suposada llibertat, que en el fons és fruit del capitalisme, no ho defensa ni ho rebutja, simplement ho explica, no? És una cosa que està passant, és evident, i està bé, però aquesta suposada llibertat fa que estiguem més sols que mai, no? I és una sensació que tinc de veritat, i que la noto no només amb mi, sinó amb molta gent, no? Aquesta, tens molta llibertat, però efectivament estem sols, no? Sí que és veritat que a nivell de relacions sexuals, per exemple, tot és molt més sa, no? I llavors tenia ganes d'estirar d'aquest fil, no? De què li passa a una persona de 43 anys que té la Valentina, que ha tingut relacions, bueno, no ha tingut una vida sentimental gaire endreçada, diguéssim, però sí que l'ha tingut amb homes i mai s'ha plantejat una altra cosa, i de cop i volta s'enlluerna per una dona jove, obertament lesbiana, una periodista que li sembla meravellosa, no?, com treballa, que l'admira, i comença a confondre si és admiració o si realment és una projecció de qui ella voldria ser o és una altra cosa, no? Jo crec que tant els lectors com jo quan escrivia era, evidentment, sent una atracció evident per aquesta dona, no? Però clar, si hagués fet que tot acabés molt ràpid i que passessin coses, se m'acabava la novel·la, no? Jo volia reflexionar sobre això, no? Sobre totes aquestes contradiccions i com, de quina manera, fins i tot, tenim ara quantitat de llenguatge, no? Expressions, llenguatge polític que envaeix el llenguatge sentimental, no? Tenim paraules per definir la teva identitat sexoafectiva, tothom pot trobar una paraula, si vol, però ella s'hi nega una mica, no? I això era per reivindicar aquesta cosa que, això sí que és molt meu potser, no? De, com pots saber tu el que sents per una persona és exactament el que sent una altra i per tant et pots etiquetar amb aquella categoria, no? Que jo crec que les categories evidentment hi han de ser, no? Perquè normalment donen llum o posen el focus sobre col·lectius que potser han estat marginats en altres èpoques de la història, sobretot, però tenen aquesta cara bé que no deixen de ser categories i, per tant, fan que et posicionis en un lloc o en un altre i tornen a encasellar, no? Sí. I era una mica una reflexió sobre això, també. Altre cop, la necessitat de fugir d'aquest conèixer-te tu mateix, no? Fins a quin punt em puc conèixer o conèixer m'obliga a donar uns adjectius que potser no m'hi sento, no? O avui t'hi sents i demà no. Exacte, no? I a més ella ho diu, soc periodista, la paraula exacta sempre la busco i m'ha importat molt, però no? I jo penso, no? Com a escriptora, penso fins a quin punt el podem definir, l'amor, no? Coses com l'amor o l'amistat, costa molt, no? El llibre també parla molt de la llibertat, no? Que difícil que és ser lliure, perquè ella podria fer el que volgués, no? De fet, l'amiga li diu, estem al segle XXI, pots fer el que em doni la gana, no? En tot cas, el problema el tens tu, però és aquesta negació de dir, bueno, jo crec que les generacions que venen per darrere ho porten d'una manera més sana, això, no? Les relacions, sí, sí, no? Sí, amb això han fet una feina i han fet una revolució que ens sorprèn, no? I tant, gratament, almenys, no? Però jo crec que encara ens costa alguns, no? No acceptar-ho, ni molt menys, però quan t'hi trobessis, o si t'hi trobessis en aquest cas, que era el que jo reflexionava, ostres, no sé si la llibertat seria tan fàcil, no? Sí. He llegit que diuen de tu, o un subtítol d'un diari que posa: l'exitosa autora confirma en aquest nou llibre
que és una mestra a l'hora d'entendre la psicologia femenina. I a mi, la veritat és que m'ha molestat una mica llegir-ho, francament, perquè he pensat, bueno, la femenina, la masculina, la dels animals, per què no, una autora ha d'estar vinculada? Sol passar això, no? Encara patim, no?, aquestes coses. Jo crec que som una mica reduccionistes, no? I quan escriu una dona, el titular gairebé ja ve... Sí. No? Sí, fa una mica de rabieta. Fa una mica de mal, no? Tu pots parlar d'un llibre que parla de moltes coses, però al final estàs parlant de maternitat i dius, bueno, sí, però no, no? Hi havia més coses, no? Sí. Passa, passa això. Sí. Tot i que el llibre té, hi ha, evidentment, molta feminitat, però també, i això també ho vull remarcar, bueno, ho anava a fer en un altre moment, però ho faré ara, no? Se't valora sempre molt per la capacitat d'entrar en els interiors, però en aquest llibre també hi ha molta èpica. Per exemple, en l'episodi en què descrius quan van a cobrir la Franja de Gaza, o quan hi ha l'explosió, mega explosió, dipòsit del port a Beirut. Allà hi ha molta èpica. Sí, tenia ganes de trencar una miqueta simplement amb una novel·la intimista, que ho és i no ho deixa de ser, i crec que sí que m'he mogut en un terreny que a mi m'ho còmode, que és el de les emocions, eh? Però tenia ganes de posar-hi una miqueta més d'això, de l'acció, que és una cosa, però ja com a repte, perquè a mi em costa molt, ja ho reconec, eh? Podria estar escrivint sobre sentiments que farien masses volums, no? Yeah. I em va agradar, perquè si no el llibre també era, no?, una persona que torna i retroba i pensa en aquesta dona, si li agrada que no, necessitava, i crec que donava molt de joc, no? I com que hi havia el tema del periodisme sobrevolant tota la novel·la, doncs m'anava molt bé, la veritat. Clar. És que em va ajudar molt, no? Però m'alegra que ho diguis, que ho vegis. Estàs contenta del resultat d'aquests... Sí, primer feia molta por que no es notessin aquestes cròniques que ella narra, no? Com una cosa incrustada allà. Però penso que en el fons em servia molt per l'estructura, per trencar amb aquest present, i per ajudar a arrodonir el personatge també, no? Perquè la poguessis veure què pensava ella en el fons ella critica la manera de fer periodisme, no? Sí. No és que el critiqui, ella es qüestiona una altra cosa si més realment allà. Per explicar una crisi que porta anys forjant-se, amb 2 minuts d'emissió pots reduir allò, no? I que la gent ho entengui, no? Difícilment ho pots fer. Llavors així podia que, bueno, com que està narrat en primera persona, doncs que ella pogués anar expandint el seu pensament, però posar-li una miqueta més també sobre un terreny que donés més joc que això, èpic o d'acció, no? Sí. I a l'altre extrem tenim la vida familiar. Clar, ella retorna a casa, li costa perquè ha viscut una vida, doncs, plena d'emocions, com hem pogut veure, fins i tot deixa penjada una relació que li crea una expectativa i li explota el cap. I aleshores es retroba amb una mare que fa de mare i que per tant l'interpel·la, però alhora hi ha aquest xoc mare-filla, sí. Amb un pare que està malalt i que ella doncs admira molt però que ja veu que l'està perdent, no? I amb una germana que m'encanta, que la defineixes com una mena de Mònica Lewinsky en un moment, no? Sí. Que és com Mrs. Perfect. És perfecta, sí. Sí, sí, la família, si l'amor era un tema, la família jo crec que és un altre tòtem d'aquests que sempre es cola, no? I sí, perquè ella fuig de Beirut amb una fugida això, amb aquesta crisi sentimental i professional, i del cor li surt que on ha d'anar per retrobar-se, que creu que s'ha descaminat, és a casa, no? I casa en aquell moment és, doncs, torno a casa dels meus pares perquè no té cap pis aquí al principi, no? Llavors, quan torna, li passa això, que el seu descobriment és que a casa li genera més inquietuds que calma, no? Clar. Normalment a casa hi anem a trobar aquesta estabilitat i aquesta pau i no li és refugi, no? Li costa molt trobar aquest refugi perquè com que fa 20 anys que és fora, va marxar una persona i en torna una altra, diguéssim, no? Ella fa com una mica de crítica als que té al voltant, la germana, no? I com han canviat tots, com han anat evolucionant les vides, els amics que no poden quedar gaire bé, no? Perquè tothom té els seus compromisos, i ella ha quedat amb aquesta mena d'Erasmus etern, no? Amb la feina, però al final la reflexió seva és que ella també ha canviat, no? Torna una dona i per tant s'enfronta a la mare d'una manera diferent, no? Va marxar sense que hi hagués un problema concret, però amb aquests mals entesos de la família, no? I hi ha aquesta fredor sempre amb la mare, però per això, no? Per aquests silencis que s'hereten, no? A vegades jo crec que quan escrivim sobre la família, i tu saps molt bé això, i mare sobretot, no? Sempre parles d'un conflicte, no? I en el seu cas el conflicte no és perquè sigui una família maligna o, no?, que siguin el paradigma d'una família problemàtica, no? És una família molt normal, molt tranquil·la,
Però sí que el conflicte ve precisament d'aquesta correcció política, d'aquest no dir les coses, d'aquest no expressar els sentiments, sí. Que crec que això passa molt, no?, en les famílies d'aquí, de no poder dir el que sents. I la mare, evidentment, quan torna, evidentment que està feliç perquè té la filla, però no li sap dir, no? I a ella li passa una cosa al final que també és una reflexió, no?, de això que a vegades critiquem tant dels nostres pares, de la manera que ens han ensenyat a, o no ens han ensenyat a fer tal cosa, no? Critiques molt aquests patrons i després te n'adones que tu hi ha un moment a la vida que els estàs reproduint igual, no? Dius, ara estic fent igual que la meva mare i allò que havia promès que no faria mai, no? I és aquest xoc, no?, de dir, ostres, fins a quin punt és important el pes de la família a l'hora de definir-nos, no? I és una novel·la que parla molt d'això, de qui som realment, no? I ella se n'adona que en el fons, per molt que hagi volgut marxar de casa perquè ella es creu diferent i no vol seguir amb el negoci familiar perquè ella, no?, en el fons torna i pensa, sóc igual que ells, no? Em costa expressar, em costa dir, em costa agafar-me a les emocions, no? I se n'adona, no? És com un mirall, sí. No? La família a vegades. Sí, m'agrada per això el seu posicionament dins de la família, perquè és un posicionament, en el fons, molt descriptora, eh? Perquè no acaba de sentir-se que pertany, sí. Observa, no? Sí, sí. Té aquesta sensació d'estranyesa, alhora, en certa manera, se sent culpable perquè no aconsegueix, però és que no aconsegueix formar part d'enlloc, és a dir, el títol ja ho diu, la possibilitat de dir-ne casa. Sí, sí. No és li dic casa, és que no puc dir-li casa, no? No, perquè sí, aquest distanciament geogràfic en el fons també és molt emocional, no? I fa molt això ella, no? Se'n va sempre per les tangents, s'escapa, perquè és aquesta de dir no, jo no sóc com ells, però en el fons hi ha aquesta obligació d'estimar la família i vols que t'agradi la teva família, no? I hi ha certa culpa quan veus que defuges d'això, no?, d'aquests sentiments. Hi ha molta tendresa per això, alhora. Sí, jo crec que al final hi ha molta tendresa. Per exemple, hi ha molta tendresa, l'àvia també, no? Sí, sí. I la germana també, en el fons hi ha molta tendresa. Sí, jo crec que sí. No ho expliquem tot perquè no... No, però hi ha tendresa, hi ha tendresa. No direm més detalls. Però sí, deixa'm llegir un trosset, que m'ha agradat molt. És l'inici d'un capítol... no sé quin és, perquè com estic en versió electrònica no sé quin capítol és, però estem una mica més de la meitat de la novel·la. Quan es torna a un lloc, a què es torna? A què es torna? No on es torna, sinó a què es torna? Es torna a un so particular de la terrassa de casa dels pares, el de la remor de l'onatge a l'altra banda de la carretera i els cotxes que hi circulen lluny. Una torna a una temperatura determinada, al confort de la calefacció posada una nit d'hivern, a l'ordre concret d'una mare. Torna a una casa guarnida de Nadal, amb els mateixos ornaments passats de moda, però amb emocions tan vigents encara. Quan es torna a casa, no es torna a una casa sencera, sinó al suavitzant impregnat als llençols, al terra encerat, a l'olor particular del caldo fet a foc lent, la col arrissada, la xirimoia, la carbassa. Es torna al paper de plata folrant els fogons i els llumins amb el fòsfor ennegrit guardats dins la capseta i a les busques del rellotge de la cuina. També es torna al seu avís perseverant. És molt bonic perquè són aquests detalls, no, triats, que realment això també ajuda molt a empatitzar, perquè tots sabem què és la capseta amb els llumins, no? Sí. Aquí és on jo veig a la Marta Orriols disfrutar. Sí, clar. Oi que sí? Si ara llegís i deies, que bonic això. Sí, m'ha quedat bé això. No, però és que és això, no? Una mica a mi m'agrada molt aquesta quotidianitat, fer-la servir la literatura, perquè és un llenguatge molt bonic, no? Literàriament parlant, eh? I que fa això, no? Que fa que el lector pugui entendre, pot estar o no pot estar d'acord amb aquest personatge, no? però entén, no? Perquè connectes d'alguna manera. Jo crec que quan hi ha aquesta connexió, quan llegeixes, és molt bonic, no? I trenques aquesta barrera i t'endinses en la història. És el que tu dius, a través de la quotidianitat jo crec que arribes molt a això, a com voler comunicar. Quan vols escriure sobre les emocions has de buscar un llenguatge així, no? Quotidià, sí. I natural, per no desviar-te d'aquella emoció, no? I jo aquí volia parlar de com ella sent que és a casa, no?, a través d'aquests detalls, més que la casa en si, o el lloc geogràfic, o tornar d'un país tan diferent, no? Casa és això, que també ho podria tenir allà, no? Però és això, no?, per ella. Clar. I ara que deies això del personatge, és una novel·la molt centrada en un personatge, però n'hi ha d'altres amb molt de pes, no? Ara en dèiem alguns, citàvem alguns.
Tens alguna criatura preferida? A mi secundaris m'agraden molt, sempre, a tot arreu. A mi m'agrada molt la mare, pobra dona. Penso que és un personatge que ostres, fa un esforç per, no?, per lluitar contra ella mateixa, no? Passa molt desapercebuda, perquè la veus molt des del punt de vista de la Valentina. Però és aquesta mare que en el fons pateix tant quan veu la seva filla a l'altra banda del Mediterrani, no? Cobrint conflictes de guerra, no? I que no li pot dir perquè no li sap dir, no? I quan torna no li sap fer una abraçada, no? I m'agrada molt la mare, no? I després, així, en plan més simpàtic, la germana em fa molta gràcia, no? Sí. Perquè té aquest punt de perfecció, però que en el fons, no? És qui està sostenint tota la família i qui en el fons, bueno, està molt enamorada, l'admira molt a la seva germana, no? Però tampoc li ha sabut dir mai, però això passa molt a les famílies, tant, no? Que no et saps dir les coses, no? I tant, que poc que parlem, no? Et sinceres molt més abans amb un amic o amb un desconegut, sí, que amb el teu propi pare o mare, no? I és un personatge que el trobo divertit, la germana, perquè és molt contrast amb ella, no? Que és molt més despistada, que no li importa la roba, yeah, i aquestes coses, no? I... Yeah. Sí. Sí. A veure, i també és un lloc, també és una novel·la que hi ha llocs. Hi ha aeroports. Això dels aeroports. A mi m'agraden molt els aeroports, jo confesso, eh. Ara ja no són tan divertits com abans, perquè ja és com una cosa horrorosa, no? Però sí, ara són un infern. Són un infern bastant, sí, però a mi el fet d'estar en un aeroport i anar veient gent passar, bueno, jo crec que és una olla de pressió de històries al cap que se t'acudeixen, no? Perquè a mi les persones m'agraden molt, llavors cada persona podria ser una història, no? I trobo que és un lloc que és això, un no lloc, no? I aquests llocs de trànsit que no acaben de ser res, li van molt bé a la seva personalitat, no? I si passen moltes hores als aeroports també. I bueno, clar, el llibre començava amb un aeroport perquè tornava, no? I el que et deia abans, quan vaig començar la novel·la, no sabia com acabava, no? Però poder-la fer acabar també en un aeroport ho trobava bonic literàriament, no? Però sí que hi ha els supermercats també, que són aquests llocs, sí, de pas, no? Que hi ha molt trànsit i que hi vas a fer una cosa concreta. I els cafès també hi són, no? Els cafès són importants, sí. També hi són, sí, molt. Sí. A veure, el fet de que el personatge principal es digui Valentina i l'altre es digui Valèria, és per fer-nos la punyeta als lectors que tenim dificultats? Jo, o a veure què ha passat? Ella. Jo volia que ella es digués Valentina, perquè a mi em costa molt, molt posar noms als personatges. És una cosa que em fa ràbia. O sigui, el meu somni seria escriure una novel·la que no hi surtis cap nom. Saps aquestes novel·les, sí, que se sostenen perfectament, sí, i no hi ha noms? Sí, sí, parlen, sí, d'ella i d'ell i dius, oh, quina sort, no? Però no me'n surto mai, no me'n surto. Llavors anava posant noms i cada vegada hi havia més personatges i hi havia més noms, no? I ella tenia clara que es deia Valentina, només perquè una vegada, això també és d'aquestes coses, quan escrius dius, un familiar meu, un familiar polític que és italiana, va tenir una nena i li va posar Valentina. I un dia m'explicava que la Valentina seva, quan era petitona i aprenia a gatejar, corria molt, i em diu la mare, diu, em fa gràcia perquè Valentina en italià és que va a poc a poc, diu, i hauries de veure com corre, i aquesta anècdota sempre se'm va quedar, i un dia vaig pensar, la faré servir per alguna cosa, que al final, bueno, ja, si llegeix el llibre hi ha una anècdota amb això d'anar lent, no? Però, i vaig pensar que es digui Valentina, que a més és un nom molt bonic, i com que quan escrius també penses, bueno, perquè sigui tot més versemblant, a vegades a casa et diuen amb un nom diferent, no? I pensava, bueno, Valentina li poden dir la feina, i a casa és Latina, no? Que també es diu molt a la novel·la. I així va sortir la Valentina. I la Valèria, com que era italiana, perquè em va sortir que fos italiana, vaig pensar, busco un nom italià. I jo què sé, Valèria va ser el primer que em va venir al cap i vaig pensar, és bonic, Valèria, és fàcil de llegir, no hi ha accents ni coses estranyes, posa-li Valèria. I després, a mesura que escrivia, pensava, hosti, tu, les dues són en B baixa, que hi ha pocs noms en B baixa. Però mira, em va servir per fer l'escena aquella, saps? Sí. I al final, mira, però sí, és veritat, després la sense potser és una mica tocada de nassos que les dues es diguin Valèria i Valentina, però mira, al final... Jo pensava, segur que al final ho aprofitarà d'alguna manera. Ho vaig aprofitar, sí, segons de llegir el llibre, perquè llegim per què, però sí. Molt bé, Marta, doncs això, s'hauran de llegir el llibre. Ja sabeu, la possibilitat de dir-ne a casa, a Proa, el teniu, Marta Orriols, i vinga, fins ben aviat. Fins aviat.